L'empresa gallega de pirotècnia Josman és l'encarregada d'estrenar la 32a edició del concurs internacional de focs artificials el pròxim 3 de juliol a la platja del Miracle de Tarragona. El concurs, que durarà del 3 al 6 de juliol, comptarà amb la participació de 4 empreses. Dijous 4 participarà Pirotecnia Piverzio de Lleó, divendres 5 torna la ja guanyadora de l'edició de 2018, l'empresa italiana Poleggi, i per últim, dissabte 6, la pirotècnia francesa Cels en Fet tancarà el concurs. Aquest any s'ha volgut involucrar en l'espectacle aquelles persones que pateixen de sensibilitat acústica i és per això que es realitzarà una exhibició de 200 drons de llum el dia 2 de juliol que marcarà l'inici del concurs. No podrem fer que els focs no siguin sorollosos i que els focs no els molestin, per entendre'ns, però sí que podem afegir una nova activitat que és totalment inclusiva i que permetrà que tothom pugui gaudir doncs, d'una nit d'espectacle a la platja. El pressupost d'aquesta edició és de 160.000 euros i es compta amb un nou patrocini de l'empresa Endesa. Pel que fa als espectadors, en l'edició anterior, segons els càlculs de l'Ajuntament, van assistir una mitjana d'unes 50.000 persones que van veure en directe el concurs cada dia.